18 anys abans doncs, la immigració no era tan... Sí que hi ha gent que no l'accepta, però ara molt menys, perquè ja pensen, ens venen a treure el treball i això, però clar, abans hi havia treballs molt durs que només els feien els immigrants i ara, doncs clar, com no hi ha treball, ja pensen i els immigrants alguns no poden deixar el seu treball perquè ells venen a buscar-se la vida. Jo crec que el món és per tothom, o sigui, si la Xina si hi ha xinos, també hi pot haver un pakistaní o un americà, perquè jo crec que el món és de tothom, o sigui, no hi ha fronteres, saps? No és una cosa que dius, no, és el meu país i vens aquí a a posar-me la teva cultura, no? Cadascú amb la seva cultura, amb la seva religió i amb els seus costums, no... O sigui, no... Jo crec que el món és un i hem de conviure tots on vulguem. Jo crec que estem al 2014 i encara hi ha molta gent que no accepta la immigració i més ara que estem en crisi però hi ha molta gent que s'està anant d'aquí i s'està buscant la vida d'altres llocs i no només aquí, però costa acceptar-la. Ho hem d'entendre perquè hi ha gent que se'n va, per exemple, de Catalunya, que s'ha d'anar a França o a Itàlia a buscar-se la vida. Igual que ara molts estudiants d'aquí s'estan anant a fora a buscar treball, doncs també poden venir d'altres països aquí a fer el mateix. Exactament. Però no sé, clar, no és el mateix un universitari que se'n va buscar la vida com a metge que un marroquí que ve a fer de paleta. No sé.